passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Atenció, atenció! Notícia d'última hora. Què passa, gent del submón? El Museu Etnològic i de les Cultures del Món de Barcelona realitza una exposició itinerant en la que anomena a les falles, a les fogueres de Sant Joan, a les de Sant Antoni i a altres celebracions valencianes com a festivitats del foc dels països catalans. Anomenar falles i fogueres focs festius als països catalans s'inclou en el catàleg d'exposicions temàtiques itinerants que poden ser exhibides en diferents museus o Museu Nòmada del Museu Etnològic de Barcelona, dedicat a l'interpretació social del coneixement científic i depenent de l'Ajuntament de Barcelona. En concret, renomena a les falles de València com a Falles del País Valencià, com a denominació catalanista del territori, i els dona un origen català, al igual que les mascletaes, afirmant que formen part del llegendari del foc català. Les crítiques contra l'Ajuntament de Barcelona no s'han fet esperar, al que acusen d'apropiar-se de les festes valencianes, a més incloent-les dins dels ficticis països catalans. Una hipotètica gran nació catalana d'origen mitjeval, però que en realitat fon inventar pel nacionalisme català a finals del segle XIX i que avui en dia se gasta per a justificar l'independència de Catalunya. També s'ha criticat a l'Ajuntament de València per no protestar per tal ofensa contra el poble valencià. La passivitat ha sigut abrumadora, qualificant el problema de polèmica ajena, com si no anaren ells o no importara, a pesar de que les falles estan qualificades per l'UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat de València, lo que ha encès encara més les crítiques ja que acabem d'entrar en plena temporada fallera. Grups polítics i associacions culturals, tant de València com de Barcelona, han demanat explicacions als respectius alcaldes i que s'elimine l'exposició, en lo que han qualificat com atracament cultural a València. No és la primera volta que una institució catalana intenta apropiar-se de les falles. L'última font, la Conselleria de Cultura de la Generalitat Catalana, que a través de la seva web Culturcat fomentava l'origen català de les falles i les fogueres, també incloent-les dins dels països catalans, i que du inactiva des de 2017. I fins així les notícies d'última hora. Recorda donar-li m'agrada al vídeo, subscriure't al canal per a no perdre't noves notícies i compartir-lo en tot el món que vulgui un noticiari en valencià. Segueix-nos en totes les nostres redes socials, però sobretot... No te baixes del submón!